l'illa de Gran Canària. Anant a la presa de les Niñes. La caldera volcànica de Bandama, 220 metres de fondària i 1.200 metres de diàmetre. Camp de golf a la cresta de la caldera de Bandama, fet l'any 1891 per l'escocès Mackenzie Ross. Barri de San Francisco de Telde. L'any 1610, l'orde dels franciscans hi va construir el convent i l'església. La platja de l'Anglès a Mas Palomas. Platja de les Dunes a Mas Palomas, espai natural protegit. Un estudi diu que la sorra d'aquest desert de 400 hectàrees va arribar-hi a conseqüència del terratrèmol i tsunami de Lisboa de l'any 1755. Diverses flors que trobes passejant per la illa a la primavera. Degollada de les eugues anant al Roque Nulo. A prop, ja arribant al Roque Nulo. A la dreta, el Roque Nulo, a 1.813 metres. Roca de 80 metres d'altura, símbol de l'illa Gran Canària. Lloc de culte dels aborígens. A l'esquerra del Roque Nulo, el Roca Frara. Vista panoràmica des del Roque Nulo. Plantes endèmiques de les Canàries. Sàlvia canadiensis. Equium onosmifolium. Teline microphylla. Un tipus de ginesta. La creu de Tejeda. En el primer tram del camí de Santiago a la illa de Gran Canària. A 1.560 metres sobre el nivell del mar. Flora de primavera que es veu al costat de la carretera baixant del Roque Nulo cap a Araucas, del centre de l'illa cap al nord de l'illa. Església d'Araucas, de l'arquitecte Manel Vega March, feta l'any 1909 en pedra negra d'estil neogòtic. Passeig en submarí pel fons marí del port de Mogán. New Sunken Ship, 30 degrees per starboard, distance 50 meters. Captain announces we're approaching a new sunken ship. If you look carefully, you will see fauna different from anything you've seen up until now. Hem vist, entre d'altres, oblades i sarcs. El poble mariner, Puerto de Mogán. Vista d'ocell del port de Mogán. Punta de l'aldea, a l'oest de la illa. Roques de colors a les parets exteriors de la caldera central. Hotel Santa Catalina, a Les Palmes, fet pels anglesos l'any 1890. Platja de Las Canteras, de Les Palmes de Gran Canària.
edifici modernista al barri Triana de Les Palmes, al voltant de la Catedral de Les Palmes. La Catedral de Les Palmes. La casa on s'allotjava Colón en els seus viatges a Amèrica.